Avui, 2 d'abril, és el Dia de la Literatura Juvenil i m'agradaria recomanar-vos aquest llibre. Aristòtil i Dante descobreixen els secrets de l'univers. És de l'altra tribu i es va publicar el setembre del 2019. Aristòtil i Dante són dos nois mexicans de 15 anys, més o menys, que són molt diferents. Es coneixen en una piscina i un sap nedar i l'altre no. Un té la pell fosca i l'altre blanca. Un és molt introvertit i li costa compartir les seves coses i l'altre és extrovertit i segur d'ell mateix. Però tot i així, acaben fent-se molt amics i aquesta amistat i les peripècies que els hi passen faran que puguin acabar descobrint realment qui són i què volen ser i tots dos junts alhora acabaran descobrint també els secrets de l'univers. La dedicatòria que hi ha en el llibre és aquesta i després comença amb aquestes preguntes. Què us sembla? Us venen ganes de llegir-lo? Doncs jo us el recomano molt.